Emocionats? Moltíssim! Sí. Perquè, clar, avui estem de celebració doble, celebrem 500 programes i 10 anys d'emissió. Així ha començat el programa especial de No venim amb manual, que manté la seva essència des del primer dia. Que és donar eines de criança, d'educació en els pares i mares, ser també un espai de participació per nins i joves i un espai intergeneracional. Un aprenentatge per a tots els participants, professionals i col·laboradors del programa que avui omplien gran part de les grades, el Teatre Mar i Terra, escenari d'aquesta celebració. A vegades tenim idees molt estereotipades de com són els joves, de com són els infants, i si t'atures a escoltar-los, en el final jo crec que aprens molt. Un espai on nins i joves han crescut i s'han sentit escoltats. Muy importante que muchos sitios no hay que con los adultos, los adolescentes, los tienes de igual como amigos. Yo creo que para los oyentes del programa aprenden muchas cosas de los niños modernas y lo que nosotros pensamos, nuestro punto de vista, y también creo que es muy importante que los adultos lo sepan para poder tratar con nosotros. Un programa que ha despertat vocacions. Per a més, gràcies a aquest programa he descobert el que m'agrada, que és els meus estudis, que s'ha terminat ara, que és periodisme. I en què diverses generacions han après i compartit els seus coneixements. Izquierda, izquierda, derecha, derecha, adelante, detrás. L'equip de No venim amb manual espera ser un pont entre adults, nins i joves durant 10 anys més. Molt bé, i ara vos aquí al centre de superherois.